Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. L'Orache, ja amb el nostre company Jordi Pallà, bona nit. Hola, Sílvia, bona nit. Què ens espera de cap, al cap de setmana? Pues espera un cap de setmana almenys sense vent. Bo. Avui encara ha donat ratxes prou fortes, especialment a l'extrem nord de Castelló, ratxes moderades al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, i el que podem anunciar per al cap de setmana és que tenim per davant un cap de setmana de sol i de temperatures suaus. Encara demà dissabte podem tindre a primera hora del dia alguna ratxeta de vent moderada, de mestral, de ponent, però al llarg del cap de setmana anirà desapareguent i fins i tot podrien entrar el vent d'origen marítim, vents del sud-est. Farem, en primer lloc, un repàs a algunes fotografies d'ahir que es demostren que són un testimoni de les quatre gotes que van caure al sud de la Comunitat Valenciana. La primera, des d'Alacant, es l'envia Samuel Viener. La segona, entre el límit entre Villena i la zona de Llecla, l'enviava Eloi Micó. I esta última, de Sant Vicent del Raspeig, de Pedro Grimau. Fotografies espectaculars, però ben poca pluja. Este matí ja, imatges de la zona de Borriana, amb presència d'alguns núvols alts i lenticular agranats pel vent. També podem veure imatges de Navarrés, a l'interior sud de València, oest alta d'Albal, on també es veu la presència de núvols mitjans i alts. I les temperatures mínimes continuen sent notícia, temperatures prou elevades, tot i que han baixat 2, 3, 4 graus respecte a les d'ahir. Trobem els valors més baixos al voltant de 2 graus de fredes, 3 de Vilafranca, 4 d'Ademuz. Hi ha la resta de temperatures de l'interior per damunt de 5 graus, que per exemple tenien a Morella, 7 a Catí, 7 també a la zona de Montanejos, 8 al Puente, 7 tenien a Utiel, 7 també a Cofrents, i que a la zona d'interior d'Alacant, temperatures al voltant de 8 graus de Villena o es 9 del Pinós. Ja les comarques més centrals i fins a arribar a les zones del litoral, temperatures entre els 10 i els 15 graus. Per exemple, 13 graus han tingut a Castelló i a València, 14 a Alacant, però les més altes, els 15 que tenien a Benidorm, a Gandia, o els 16 que registraven poblacions com Dénia i Xàblia. A les comarques més centrals, temperatures entre els 10 i els 11 graus. I sobretot destacar també el vent, que continua o ha continuat bufant amb molta força. Ja en les últimes hores ha tendit a quedar més encalmat. És una bona notícia perquè el cap de setmana disfrutarem d'un cap de setmana de sol. Acabarem el mes de febrer amb sol i diumenge començarem el mes de març també amb sol i el vent prou fluix i encalmat. Les ratxes més fortes de les últimes hores, 110 km per hora de fredes, 111 d'Albocàrcer, de Xert o de Catí, 90 han tingut a la zona de Vinarosa o Vilafranca, al litoral de Castelló entre 40 i 50 km per hora, a les comarques més interiors de València, ratxes també que han arribat a 60 km per hora a la zona més alta de la comarca de Serrans, entre 40 i 50 a les comarques més centrals, i una miqueta més fluix, però també amb ratxes moderades de 30 a 40 km per hora a la meitat sud de la Comunitat Valenciana. I precipitacions ben poques, apenes hem tingut algun ruixat de caràcter dèbil esta passada matinada, al voltant d'un litre que hi ha a la zona de l'embassament de Villecona, dos a Fredes, a Morella, a Vilafranca, o un litre a Porter de Morella. La resta, hem tingut pas de núvols i, això sí, molt de vent. A les nostres finestres podem comprovar com el dia d'avui ha sigut una miqueta més fresquet que el d'ahir. Comencem amb imatges d'Ibi, amb presència d'alguns núvols alts. La temperatura mínima ha sigut de 10 graus, la màxima ha arribat fins als 16 graus. També a última hora hem notat com parava el vent. El vent de mestral que deixa la mar alterada al litoral de Xàbia, on la temperatura mínima ha sigut de 16 graus i la màxima ha arribat fins als 20 graus. I acabem el nostre recorregut a Benidorm, la mar més tranquil·la cap al sud de la comunitat, el vent també més fluix, no obstant, encara unes ratxes moderades en començar la jornada, una temperatura mínima de 15 graus i una màxima que ha arribat fins als 20 graus. A les imatges del satèl·lit Meteosat, hem de fixar-nos en eixa franja de núvols que ens ha creuat durant la nit i matinada, que ha deixat eixes poques precipitacions a les comarques de més al nord de Castelló. Ahir tenim, una volta passat el front, s'han reforçat els vents, i el cel quedava pràcticament lliure de núvols, i tenim fronts de núvols que entren per la zona de l'Atlàntic, però queden molt al nord de la península Ibèrica, perquè tenim una zona anticiclònica, després ho comentarem en la previsió, que serà la que mane al llarg del cap de setmana. Si veiem el Meteosat en el canal visible, en l'ampliació, destaquen la presència de núvols acompanyant sobretot a eixe vent de mestral. Podem apreciar per l'altra banda de la imatge com el front de núvols havia passat de llarg ja cap a les Illes Balears, i així apenes quedaven eixos núvols residuals acompanyant el vent. La següent imatge, una miqueta més avançada a la jornada, al migdia, veiem com encara quedaven núvols, especialment a les zones més interiors de Castelló i de València, i a la resta, tot i que tenien pas de núvols, eren núvols mitjans i alts que simplement decoraven el cel. Les temperatures màximes han baixat lleugerament
lleugerament respecte a les d'ahir. Ahir tenien temperatures que arribaven als 28,4 graus. Avui les més altes han quedat al voltant de 20-21 graus en zones de litoral i centre de València i al litoral d'Alacant. Destacant els 21 de València o de la ciutat d'Alacant, a les comarques més centrals, valors al voltant dels 12 graus hem tingut a Demuz, 15 a Requena, 14 a Cofrents, 14 també a la zona del Pinós, 15 al Coll i cap al nord les temperatures han quedat per davall dels 10 graus en zones de la comarca d'Esports o de la Tinença de Benifassà. Centrem-nos ja en la previsió per al cap de setmana. Demà dissabte, l'anticicló, ja heu comentat a des, a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, situat a la zona de l'Atlàntic, es retira una miqueta cap al dins de l'Atlàntic i això fa que els vents cada volta siguin més fluixos i fins i tot de ponent. Podem veure com a la Comunitat Valenciana encara podria bufar una miqueta de mestral en començar el dia a les zones de més al nord, però bufaria ponent a les comarques més centrals i fins i tot a partir de migdia sembla que pararia el vent. A la península Ibèrica tindrem franges de núvols que recorreran el nord de la península, deixant precipitacions de caràcter dèbil, ruixats dispersos, però que afectaran pràcticament durant tota la jornada a l'extrem nord de la península Ibèrica, amb temperatures que pujaran, però molt lleugerament. 15 graus a la Corunya, 13 a Bilbao, 15 graus de temperatura màxima a Madrid. I així, al litoral mediterrani, les temperatures de nou podien tornar a pujar un dia més assolellat, amb menys vent, temperatura mínima a València de 11 graus, màxima de 20-21, fins i tot podíem arribar a alguna zona de litoral de València als 22 graus. Esta pròxima nit, a la Comunitat Valenciana, encara ratxes moderades de vent de mestral cap al nord. Anirà perdent força al llarg de la nit. Al centre i cap al sud, el vent en contra de mestral serà de ponent, i això farà cel quedi lliure de núvols, això sí, les temperatures quedaran un poc més baixes. Seran suaus, però baixaran 2-3 graus respecte als valors d'esta passada nit. De cara a demà dissabte, començarem el dia amb temperatures més baixes, encara amb algunes ratxes moderades de 30-40 km per hora a l'extrem nord de la comunitat. Al centre del dia, ja a migdia, el vent deixarà de bufar de ponent al centre i al sud de la comunitat, començarà a bufar de xaloc, això sí, després de les temperatures fresquetes de la nit, les temperatures màximes quedaran en els valors d'avui o podien pujar lleugerament, especialment en punts de la costa i les comarques més centrals, on encara bufarà una miqueta de vent de ponent. De cara a diumenge, sembla que la situació es manté molt pareguda. L'anticicló es retira una miqueta cap al sud. Això arrossegarà una massa d'aire més càlida del nord d'Àfrica i la impulsarà cap a la península Ibèrica. Ara bé, tenim una franja de núvols que afectarà de nou el nord peninsular, deixant precipitacions, això sí, en principi de caràcter dèbil. Amb aquestes condicions, per després demà diumenge, esperem que pugen tant les temperatures mínimes com les màximes. Encara un bon vent de mestral a les zones de més al nord de Castelló, ponent fluix al centre i cap al sud. Això farà pujar sobretot les temperatures màximes entre diumenge i dilluns. També diumenge a migdia el vent podria bufar de xaloc i això parar la pujada de temperatures a les comarques del litoral de València i d'Alacant, però mantindria l'ascens de les temperatures a les comarques més centrals. La pròxima setmana, dilluns, comencem setmana encara amb una miqueta de vents de ponent, moderats a les zones més centrals del Golf de València, amb temperatures que perfectament podien anar-se'n als 23, 24, 25 graus a les comarques del prelitoral o a les comarques de la franja costanera. I sembla que dimarts, dimecres, durant bona part de la pròxima setmana, parlarem d'oratge anticiclònic. Ara bé, deixarà de bufar el vent de ponent, això farà que les temperatures no puguen pujar tant, perquè entrarà des de la mar i això podria deixar les temperatures fins i tot més baixes a les comarques del litoral. Dimecres passarà el mateix, tindrem presència d'alguns intervals de núvols. Podria bufar una miqueta de vent de mestral al nord de la comunitat, ratxes que de nou podien arribar als 30 km per hora, però bufaria de xaloc a les comarques del litoral de València i d'Alacant, i a aquestes zones les temperatures no pujarien tot. Volem anar acabant avui ja fent-nos una proposta per al cap de setmana. El cap de setmana que es proposem, gràcies a Oratxenet, hi ha un acord que hem fet amb Màxima Aventura, un barranquisme, una excursió de barrancs, un descens que es portaria al barranc de Mela, a Abdet, a la zona de Cofrents, a la Marina Baixa, serà diumenge. Per a qualsevol dubte, per a qualsevol consulta, poden entrar en la pàgina barranquismovalencia.com o maximaaventura.com. Un descens de barranc que es permetrà estar en la natura, podran fer ràper, salts, tobogans. Què han de fer per a concursar en aquest sorteig? A continuació podem veure la nostra pàgina web, recordem, oratxenet.com. Tenen que anar a la secció del nostre blog. Avui hem fet un post, tenen que interactuar, comptant-nos qualsevol cosa al voltant de per què s'agradaria anar a aquesta excursió i sortejarem dos places per poder fer aquesta activitat, aquest barranquisme, que és d'iniciació, que pot fer-ho qualsevol persona. Això sí, nosaltres s'encarreguem de l'oratge, que l'oratge siga estable i assolellat. De fet, la previsió per a Abdet, a la zona de Confrides, per al cap de setmana, és que lluisca el sol. Tindrem, això sí, temperatures fresquetes dissabte, 3 graus de mínima, 15 graus de temperatura màxima, temperatura suau al centre del dia. I diumenge, el dia de l'excursió, el dia del descens del barranc de Mela, tindrem temperatures mínima més alta, al voltant de 5 graus, i la màxima també més alta, 18 graus, una miqueta de vent de ponent,
i com a molt alguns cinturons de núvols. L'únic requisit que es posem és que ens envien de cara a dilluns fotografies o vídeos per poder donar testimoni d'aquesta activitat. Acabem fent un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada d'avui, imatges amb presència de núvols mitjans i alt que han recorregut tota la Comunitat Valenciana, acompanyant aquest vent de ponent o de mestral que encara avui s'ha fet pesat, que encara s'ha deixat sentir a bona part del territori, bufant amb ratxes que de nou han superat 100 km per hora al nord de la comunitat, però la notícia del cap de setmana és que per fi deixa de bufar el ponent, almenys tan fort, i podem disfrutar d'un cap de setmana de sol i de temperatures molt suaus. Que deixem per últim, amb este timelapse d'estos núvols que ens han acompanyat durant tota la setmana, esperem que siga l'adeu també al vent que tan molt ha sigut al llarg d'estos últims dies. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado L'Orache.